Bona tarda a tothom. La recerca que us presentem és l'intent de contextualitzar el treball que s'està fent dels darrers 10 anys en tot el tema de la violència sexual. Us presentarem ara els primers resultats, per això parlem de primera fase, del que és cercles.cat. Però hem pensat que era interessant, i veient també el perfil que teníem de la gent que se'ns havia apuntat a la sessió, doncs contextualitzar una mica en tota la feina que es porta fent fa uns quants anys. Per tant, pensem que és important que, tot i que alguns ja portem molts anys treballant amb això i potser ho tornareu a sentir, com que anirem ràpid, sí que és important contextualitzar en tot aquest àmbit el que és la violència sexual, el treball de la violència sexual. L'Organització Mundial de la Salut defineix el fenomen com un fenomen que és en un context global, que passa a tot arreu. I considera que hi ha d'intervenir perquè creu que és un problema de salut pública. Per les conseqüències que té amb les víctimes, en realitat es provoca moltes seqüeles físiques, moltes seqüeles psicològiques, i en general aquestes seqüeles que són greus també poden ser persistents. Per tant, quan des de la societat o des de les poders públics afronten com abordar aquest problema, hi ha una autèntica preocupació de què farem amb aquestes persones perquè no tornin a reincidir quan surtin de presó. O, si hi ha la possibilitat de que aquestes persones surtin abans de que compleixin tota la condemna en segon grau, quina és la nostra responsabilitat respecte a aquesta situació si aquesta persona després comet un nou fet delictiu. La responsabilitat és alta i fa que això es plantegi que la gestió del problema no és senzill. És un problema complex. El que avui us presentarem és el resultat d'aquest paquet que us direm aquí una mica, que primer us definirem per què estem fent aquesta recerca, us explicarem la història de la intervenció sexual a Catalunya, què són exactament els cercles, explicarem el projecte pilot que es va començar cap al 2011-2012, amb el que vam participar com a partners europeus, com està funcionant a Catalunya el que seria el membre central i el paper que juga els centres penitenciaris, com funciona el treball amb els voluntaris, la implicació de la comunitat, quin és el control de qualitat que estem fent, i llavors us explicarem una mica en detall el model d'intervenció que estem fent en la recerca, quin és el perfil de delinqüent sexual del risc que ens està sortint, com són aquests diferents grups, quines característiques tenen i, finalment, les conclusions i propostes. Aproximadament serà una hora, perquè ho hem assajat aquest dematí i esperem que no se'ls faci gaire pesat. Parlant de la recerca, en general, la societat té la impressió de que els delinqüents sexuals són persones que cometen una altíssima reincidència. I aquest és el primer gran mite que hem d'intentar cada vegada eliminar. La reincidència sexual no és de les que donen una taxa de reincidència més alta. Estudis com els que els presentem aquí ens marquen la franja vermella, seria la taxa de reincidència, que aproximadament cap als 4-5 anys estaríem parlant d'una taxa de reincidència en delictes sexuals entre el 7 i el 14%, depenent dels països, depenent dels estudis. Però estem parlant de 5 anys, una taxa de reincidència en delictes sexuals entre el 7 i el 14. De què depèn d'aquesta franja en la que els estem ara comentant de diferències? Doncs depèn de moltes característiques, de la data en la que comença el delicte la persona, de l'edat d'escarceració, de si són delinqüents primaris o reincidents, dels anys que ha passat en llibertat, de la tipologia de delicte sexual que ha comès. Hi ha tot un seguit de variables que aquí tenen una influència important. Tot i així, la primera gran idea que hem de tenir és que els delinqüents sexuals, que han comès un delicte sexual, tenen una reincidència al voltant, es posa entre el 15 i el 20. Per tant, hi ha un 80% de persones que amb el que s'està fent ja no tornaran a entrar en el sistema en, com a mínim, els 10 anys, que és un període de seguiment molt llarg i que només ho fan estudis del calibre com els canadencs. Tot i així, com veieu, aquí hi ha una xifra que és l'11% aquest de consens
en la que es parla de que aquestes persones, hi ha un 11% de persones que tenen un alt risc de reincidència sobre les quals la intervenció hauria de ser molt delicada. Per tant, és l'objecte amb el que nosaltres ens estarem centrant tota aquesta investigació. Què passa a Catalunya? A Catalunya, les dades de la primera quinzena del 2018, es parlava que tenim aproximadament un poc més de 8.300 persones ingressades als centres penitenciaris, dels quals poc més de 7.100 estan penats, i d'aquests, 738 estan complint condemna per algun tipus de delicte contra la llibertat sexual. Segon gran mite, totes les persones que estan a la presó estan per delictes sexuals. Doncs no, no arriba al 10% de totes les persones que estan condemnades. Però si avancem una mica més i mirem l'estudi dels factors de risc de riscanvi, per exemple, que s'han fet a aquestes persones, quan se'ls passa el riscanvi complet, trobem que aproximadament uns 216 donen un risc moderat o alt de poder cometre en el futur una nova reincidència de tipus sexual. 216 subjectes. Aquesta és la població diana sobre la qual vol intervenir el projecte Cercles. No sobre el conjunt de persones que han comès un delicte sexual, sinó sobre les persones que tenen un moderat o alt risc de poder cometre una nova reincidència. Fins que el projecte Cercles es va posar en marxa, doncs, hi ha unes actuacions que fa l'administració, que fa la societat, i per tant aquestes persones, la majoria d'elles surten en llibertat definitiva des de segon grau, compleixen tota la condemna que han de complir i surten de la presó directament al carrer. Hi ha unes quantes, molt poques, que ho fan des de tercer grau i encara menys que ho fan des de llibertat condicional. Si haguéssim mantingut aquest criteri de continuïtat, el que ens estaríem dient en la taxa de reincidència que els donàvem a la diapositiva anterior és que aproximadament als 5 anys trobaríem que aquestes persones que estan complint la condemna, doncs, entre un rang de 43 a 52, serien les persones que cometrien un nou delicte de naturalesa sexual d'aquest grup de persones sobre les quals estem intervenint. Per tant, el projecte el que vol és reduir aquesta taxa, reduir aquest rang, intervenir sobre aquestes persones que ja, per situació, per les estadístiques que donen, que ja acaben vostès de veure que no estan disparades a Catalunya, sinó que formen part de lo que sigui la quotidianitat de lo que es dona als països desenvolupats que estan fent recerca, el que volem és reduir aquesta xifra. Si ho miréssim en percentatges, no arriba ni a l'1% de les persones que estan penades. Però l'impacte que han comentat a l'inici, que té el que deia l'OMS, l'impacte que té sobre la víctima és tan alt que és necessari invertir esforços, encara que sigui per un percentatge molt, molt, molt reduït de persones, però s'hi ha d'intervenir perquè les conseqüències són molt greus. I aquest és l'objectiu del projecte, que intenta treballar la reinserció des del punt de vista d'implicar la comunitat. Òbviament, hi ha una altra solució, que és agafar, tancar en clau i tirar-la. És una opció. Però si fem aquesta opció, jo els hi plantejaria on posem la línia en la que aquestes persones han tirat la clau. En les 738 que han comès delictes sexuals. Si fem això, hi ha un total de 686 que injustament, sabent que no tornaran a cometre un delicte, les deixaríem dintre. Si ho fem sobre les 216, que són potencialment de risc, deixaríem a dintre un total de 164 que sabem que no tornaran a reincidir. I ho fem només amb els delictes sexuals? Ho fem amb els delictes greus? On comencem a posar la ratlla en les que la clau ja no la tornem a recuperar? El que els diem des d'aquí d'una manera molt, molt imperiosa és que nosaltres no apostem per tirar la clau, sinó que estem intentant fer amb aquest tipus de projectes és avaluar el funcionament des de l'intent de no més delictes, no més reincidència, però amb una inserció en la que intentem implicar la comunitat i que ara els intentarem explicar de com funciona.
Bé, partint de les dades que ha presentat Manel i fins a aquest estudi, no es disposaven de dades concretes sobre les característiques específiques d'aquest grup d'interns i tampoc sobre el seu comportament en termes de reincidència, tot i que és veritat que és un grup que en general s'hi dedica molts esforços per identificar-los i derivar-los. En la mesura que coneguem aquestes característiques específiques, això permetrà al sistema penitenciari detectar els riscos i necessitats sobre els que s'ha d'actuar de manera més intensiva. La finalitat última d'aquesta cerca és avaluar el resultat de la implementació del programa Cercles a Catalunya d'acord amb els estàndards de qualitat del model original, així com recollir al llarg del temps dades relacionades amb el procés de captació, selecció i treball amb els possibles candidats a participar en el programa i, a més, determinar quins són els resultats no només de reincidència, sinó també el grau de reinserció social i de millora personal d'aquests delinqüents sexuals que han participat en el programa Cercles. Ens hem plantejat quatre objectius bàsics. Els dos primers estan centrats sobretot en els interns, en els objectes d'estudi, que són penats per delictes sexuals, i volem descriure i comparar els perfils en termes personals, criminològics i penitenciaris d'aquesta mostra, que configuraran cinc grups, que seran l'objecte de l'avaluació que posteriorment explicarà el Manel. Així mateix volem comparar aquests grups en termes de reincidència, però no només aquest grup, sinó centrar-nos també en Cercles, en els membres centrals, i determinar el seu grau de reinserció social. En relació als objectius 3 i 4, tenen a veure amb els processos de Cercles, que fan referència sobretot als criteris d'actuació i del procés del programa. Volem avaluar i veure si s'estan acomplint els estàndards de qualitat que es van establir a l'origen d'aquest projecte a Catalunya i també recollir tots els resultats a nivell internacional i totes les innovacions que es vagin produint en matèria tant d'intervenció com de tractament amb delinqüents sexuals de risc, amb l'objectiu final de proposar millores, propostes i altres canvis que puguin d'alguna manera optimitzar tant l'avaluació com el procés del programa Cercles. Com ja heu vist, els objectius tenen una gran complexitat i, donada aquesta complexitat, tenim sort de comptar amb professionals de diversos àmbits. En primer lloc, investigadors del grup d'estudis avançats en violència de la Universitat de Barcelona, que assumeix la coordinació científica. Els professionals del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada lideren la coordinació tècnica d'aquesta investigació. Els professionals i tècnics de la Direcció General de Serveis Penitenciaris són els que s'encarreguen d'establir les directrius del programa, de la captació i selecció del membre central i de l'implementació del programa Cercles com una eina de gestió dins els centres penitenciaris, així com la de l'avaluació i el seguiment dels casos. Finalment, els professionals de la Fundació Salut i Comunitat són els que es responsabilitzen del control de qualitat del programa i vetllant per la seva integritat. Bé, per explicar el que ha sigut la intervenció i el tractament amb delinqüents sexuals a Catalunya, hem de fer una mica d'història i anar als inicis. I és en el 84, quan l'administració assumeix les competències en matèria penitenciària. En aquell moment, la intervenció era una intervenció més individual, no tan estructurada ni tan formal com és ara, i també hi havia intervencions grupals basades en l'entrenament de competències socials. És en el 93, arrel d'uns casos mediàtics, que se li demanen a uns experts que facin unes investigacions sobre les necessitats i les característiques principals d'aquests agressors sexuals. Fruit d'aquestes recerques i la revisió de les experiències dutes a termes en altres països, fan que es dissenyi el que coneixem avui dia com el programa SAC. També explica que a partir d'aquí és quan es fan les primeres experiències pilot del programa a Quatre Camins i a Brions 1. En aquest programa els principals objectius eren millorar la possibilitat de reinserció i no reincidència, afavorir un anàlisi més realista de les activitats delictives i millorar les capacitats de comunicació i relació interpersonal. També esmentar que aquest programa és de caire cognitiu-conductual i, tal com demostra l'evidència empírica, doncs són els més efectius amb delinqüents sexuals. També un moment clau va ser en el 2007, quan es va crear una comissió d'experts per estudiar les mesures adequades per reduir la reincidència en delictes greus.
i les conclusions d'aquesta comissió anaven molt en la línia de les estratègies que s'estaven fent des de la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat, que van donar fruit les següents accions. Es va desenvolupar una escala d'avaluació i gestió del risc de reincidència, el risc canvi, i amb aquesta eina el que es pretén és establir un procediment tècnic i universal de valoració del risc. També el projecte de dispositius telemàtics per a aquells interns de perfil que tenen un risc que comencen a sortir i requereixen una supervisió especial. També es va aplicar el projecte d'inhibidors d'impuls sexual, que es preveu com una aplicació combinada amb el tractament específic que ja estan fent els interns al centre. I el protocol d'escarcel·lació d'interns del risc. Aquest s'havia ideat per als interns aquests que sortien en llibertat definitiva i que no havien aconseguit modificar o reduir el risc de reincidència violenta. El que es fa és coordinar-se amb altres agents implicats, com poden ser Fiscalia o cossos de seguretat, entre altres. Pel que fa al programa d'intervenció en violència sexual que s'està fent avui dia, només explicar que s'estructura en 6 mòduls i el que es treballen doncs, són aspectes com poden ser les distorsions cognitives, on es treballa la reestructuració de pensaments erronis, els mecanismes de defensa per tal d'erradicar justificacions en els fets delictius, la consciència emocional, com poden ser els objectius principals d'aquest mòdul, són ampliar el repertori emocional i la relació existent entre pensament, control, i emoció i conducta. També es treballa l'empatia amb la víctima i la prevenció de recaigudes, no? Anticipar i enfrontar-se a situacions i estímuls de risc, com també afrontar-les de manera més adequada. I per últim, l'estil de vida positiu, que seria millorar hàbits diaris i rutines quotidianes. Nosaltres volem posar molt èmfasis, no, en la importància que té aquests aprenentatges que s'han adquirit durant el programa i que s'hauran de generalitzar en un context social que serà on tornarà l'intern. I per això creiem que el programa Cercles és, bueno, és clau per ajudar aquells interns que presenten un risc alt i que necessiten d'aquest suport i supervisió. Suposo que alguns dels presents ja coneixen el que és el programa Cercles, però bé, per aquelles persones que encara no coneixen el programa i és el seu primer contacte, faré un breu resum del que és i en què consisteix el seu funcionament i els orígens. Bé, hem de recordar que tot i aquest repertori de mesures institucionals, un dels elements claus per reduir la reincidència en els delinqüents sexuals és treballar de manera proactiva amb el recolzament i el control social informal que forma part de la vida quotidiana d'aquestes persones. Quan parlem d'això, d'aquests elements, parlem de la família, del context laboral, el context d'oci, les amistats, no? I que sustenta l'estil de vida prosocial de qualsevol individu. Doncs bé, Cercles de Suport i Responsabilitat és un model innovador d'intervenció comunitària destinat a la gestió del risc de delinqüents sexuals que presenten un risc de reincidència moderat o alt. Es tracta d'un model basat en la justícia restaurativa que pretén reduir aquest risc de reincidència facilitant la reintegració social mitjançant, per una banda, el suport social i, per altra, la participació comunitària. Cercles té el seu origen al 1994, a Canadà, arrel de l'excarceració de Charlie, un delinqüent sexual del risc, que sortia en llibertat i que no havia passat per cap mesura de transició de la presó a la comunitat i tampoc comptava amb cap tipus de suport o de supervisió. Doncs bé, a petició de les autoritats penitenciàries, una congregació religiosa va reunir un grup de voluntaris que en aquest sentit van fer una tasca molt important, que va ser acompanyar la reinserció social del Charlie. A més, alhora, el segon objectiu, a més d'aquest acompanyament, era prevenir nous delictes. Aquesta iniciativa va resultar exitosa i va motivar la creació d'altres grups de voluntaris per acompanyar altres delinqüents sexuals que sortien de presó. Doncs bé, els bons resultats obtinguts en aquests cercles pilot va motivar la replicació i l'expansió no només a altres territoris de Canadà, sinó arreu del món, concretament alguns territoris dels Estats Units i altres països d'Europa. Bé, com funciona un cercle en termes molt generals? Un cercle està format per un delinqüent sexual amb un risc moderat o alt de reincidència, que és el que anomenem membre central,
i un grup acompanyat d'un grup de 3 a 6 voluntaris que pertanyen a la comunitat i que han estat formats específicament per a aquesta tasca. Aquests voluntaris són els que configuren el que diem cercle intern. Els voluntaris es reuneixen amb el membre central de manera periòdica, inicialment amb una freqüència setmanal. I bé, donen suport al membre central, suport emocional, l'acompanyen, modelen conductes prosocials, l'ajuden en problemes pràctiques de la vida quotidiana, però també el mantenen responsable qüestionant el membre central en totes aquelles actituds, comportaments o creences antisocials. Aquest cercle intern és assistit per un grup de professionals, que és el cercle extern, als quals els voluntaris refereixen totes aquelles preocupacions que tenen a veure amb el risc del membre central. Per tal que aquests professionals prenguin les mesures necessàries per prevenir una nova reincidència. La comunicació entre el cercle intern i el cercle extern es fa mitjançant la figura del coordinador, que a més de fer d'aquest enllaç entre aquests dos cercles, fa la supervisió i el suport del cercle. Tots els que treballen dins aquest programa han d'assumir dos compromisos bàsics. Un és no hi ha secrets, això vol dir que la relació es basa en la transparència de la informació, i segon, no més víctimes, és a dir, tots els esforços que fan els voluntaris, el membre central i els professionals tenen l'objectiu últim de prevenir nous delictes. Ja hem dit que en principi l'origen de cercles se situa al 1994, és a dir, que ja comptem amb més de 20 anys de vida d'aquesta iniciativa, d'aquest model. No obstant això, ens hem trobat que no existeix molta recerca sobre l'eficàcia del programa i podem dir a dia d'avui que es troba en una fase molt incipient. Tot i així, és veritat que, com s'ha comentat abans, països com Canadà, el Regne Unit o Estats Units estan liderant aquesta recerca. A dia d'avui i després de la revisió sistemàtica hem trobat almenys 16 estudis publicats que abarquen al voltant de 450 cercles. D'aquests, la majoria podem dir que han agafat com a mesura o variable d'eficàcia la taxa de reincidència, normalment reincidència penitenciària. D'aquests 16 estudis, només hem trobat 5 que prenen un grup control equivalent per poder comparar els membres centrals amb aquest grup i determinar si hi ha hagut algun tipus d'efecte amb la participació a cercles. Bé, d'aquests 5 estudis podem dir que està configurat per 260 membres centrals front a un grup control de 250 delinqüents sexuals, amb un seguiment promig dels 5 estudis de 41 mesos, que són com 3,5 anys, més o menys. En termes de reincidència, si es fixen aquí, podem veure que tant la reincidència general com violenta com sexual és inferior en el grup membres centrals, és a dir, aquells que participen en cercles, enfront del grup control. Què és el que passa? No obstant, és que el que s'observa és que en termes de reincidència general, només 2 dels 4 estudis que van enregistrar aquesta dada i la van comparar van trobar diferències significatives a favor del grup cercles. El que sí podem dir i afirmar rotundament és que tots els estudis han trobat que la participació en un programa com aquest, com cercles, redueix significativament la probabilitat de reincidència violenta. I en relació a la reincidència sexual, veiem que tot i que la xifra de la taxa de reincidència és molt baixa dins del grup membre central, només 2 dels 5 estudis que van avaluar aquesta variable van trobar diferències significatives. Aquí és important dir una cosa, que tot i aquest 3,4% de reincidència sexual, alguns autors també han trobat que qualitativament, en termes de gravetat, s'ha observat que aquesta nova reincidència és més lleu que el delicte base. A més de la reincidència, tot i que és la variable estrella, no?, que s'utilitza per determinar l'eficàcia del programa, altres estudis també s'han interessat en veure què passa durant aquest procés, si s'ha produït alguna millora entre l'inici de la participació en un membre central i la finalització d'un cercle. Per aquesta raó s'han pres altres indicadors com són el risc i altres variables psicosocials.
En relació al risc, com aquest és dinàmic, s'avalua cada 3-4 mesos per coordinador i en col·laboració amb els voluntaris a través d'un protocol que es diu protocol de valoració dinàmica del risc del membre central. A partir de les puntuacions totals i de les puntuacions d'aquests ítems, alguns estudis també van trobar una reducció significativa entre l'inici i el final en els membres centrals, tot i que s'ha de dir que la mostra d'aquest estudi són molt limitats i també molt petits. Altres mesures que també s'han pres en termes de reinserció han observat una millora o un augment en les següents àrees. Accés a estudis, accés a també al món laboral, accés a vivenda i independència, una millora de l'autoestima, de l'autoregulació i el benestar emocional, de la cura de la salut, de les habilitats d'afrontament, una major atribució interna del seu comportament i una reducció de l'estrès i la depressió. A nivell social també s'observa unes relacions afectives amb parelles adequades, una millora de les relacions familiars i una xarxa social més àmplia i actituds i comportaments més prosocials. Bé, ara Patrícia explicarà com es va iniciar la participació a Catalunya amb el projecte Cercles Europa. Bé, doncs en relació al projecte pilot, dir-vos que pel que fa a Europa, Cercles comencen... No se'm sent bé? Vale. Ara, millor? Pel que fa a Europa, Cercles comencen l'any 2002 de la mà d'una organització no governamental al Regne Unit denominada Cercles UK, que està finançada parcialment pel Ministeri de Justícia britànic. Comencen implementant un projecte pilot per acabar a dia d'avui coordinant uns 120 cercles aproximadament. Val? D'aquí passem a l'any 2009, que és a la Universitat Holandesa Abans, que proposen també implementar el model en el seu sistema de llibertat condicional i ho fan a l'any 2011 sota el nom de Cercles Netherlands, portant a terme uns 16 cercles. Val? Bèlgica, seguint l'exemple del Regne Unit i d'Holanda, també vol implementar el model, no obstant això és una miqueta més costós i més lent i a dia d'avui no podem dir que estigui implementat de forma generalitzada. Val? Concretament, a Catalunya és a l'any 2010 quan des del Departament de Justícia el Carles Soler inicia el primer contacte amb Europa. Llavors, gràcies a la iniciativa de diversos països europeus i als resultats internacionals que demostren l'eficàcia i l'eficiència del model de cercles per reduir la reincidència, que s'aconsegueix finançament europeu, es constitueix una xarxa que coordina el desenvolupament del model i l'aplicació dels estàndards de qualitat i també el que és la investigació i la difusió dels resultats. Llavors, és en aquest projecte europeu, que el coneixem com Cercles for Europe, al qual Catalunya s'hi adscriu, junt amb d'altres països com són Bulgària, Letònia, Irlanda, França i Hongria. Bé, partint d'aquests bons resultats que us comentàvem, el Departament de Justícia va fer una aposta per aquest model de reintegració de delinqüents sexuals i García i Soler, abans de l'any 2012, amb l'objectiu d'avaluar la viabilitat del programa i d'adaptar el model al context català, porten a terme un estudi per garantir aquesta adaptació i que els criteris de qualitat europeus s'hagin implementat adequadament. Llavors, fruit d'aquesta investigació i després de les adaptacions pertinents, es porten a terme 3 cercles pilot a la província de Barcelona, sota el nom de Cercles CAT, i que comencen al finals del 2013 i acaben entre finals del 2015 i principis del 2016, quan el projecte europeu ja havia finalitzat. Val? Ara us explicaré una mica com van anar aquests 3 cercles pilot. En pantalla sí que veieu que hi ha una sèrie de millores que s'estructuren en àrees, jo us parlaré de les persones, dels membres centrals. ¿Vale? I concretament dir-vos que l'Enrique va ser una persona que va aconseguir feina com a cuiner, ell abans d'entrar a presó treballava com a cuiner i després de complir condemna, crec que va estar 12 anys, doncs, el participant al cercle, va trobar feina i això també li va suposar una millora de les competències socials perquè va conèixer a companys i companyes de feina amb qui de tant en quant feia també alguna sortida en els caps de setmana.
A nivell d'activitats d'oci no vam aconseguir massa cosa, però sí que va provar alguna activitat relacionada amb la marxa nòrdica, que és el que a ell més li agradava. I sí que va haver una clara millora de les habilitats d'afrontament, el que té a veure amb la gestió de factors de risc, concretament, en aquest cas, amb el consum d'alcohol i cocaïna, que estan clarament vinculats en el moment en què ell va cometre el delicte. Vale? En relació al Samuel, també va trobar feina, va trobar feina en un forn de pa. Va millorar significativament les relacions amb la seva família. No va iniciar activitats d'oci, per molt que els voluntaris i la coordinadora ho intentaven, no formava massa part dels seus interessos. I sí que va millorar també l'autoestima i va haver un canvi, vam observar un canvi en el seu discurs narratiu en quant a història de vida, com ell, en el moment que comença el cercle, com es percep a si mateix i en el canvi en com s'acaba percebent un cop finalitza el cercle pilot. Val? En quant al Pablo, no va trobar feina però tampoc tenia interès. Va millorar les competències socials, sí que va ser el membre central estrella en el sentit de que amplia xarxes socials, s'apunta a un centre d'excursionisme i cada cap de setmana fa sortides amb companys i companyes del centre d'excursionisme. I també va mostrar una clara capacitat per identificar els factors de risc. Val? Llavors, a partir de l'anàlisi dels factors de risc i de protecció avaluats mitjançant la valoració del risc dinàmic, tant a l'inici com a la finalització de cada cercle pilot, podem constatar que un cop finalitza el cercle, apareix aquí en pantalla, entre un i sis factors de risc disminueixen les seves puntuacions respecte a l'inici del cercle i addicionalment també s'observa un decrement en la suma de les puntuacions totals dels factors de risc en dos dels tres cercles pilot. Val? També observem una millora, augmenten les puntuacions en relació als factors de protecció. Llavors, el bon funcionament d'aquests tres cercles pilot, junt amb el suport institucional, públic i social amb el que comptava el projecte CercleScat i amb el que compta avui dia, va reforçar que el Departament de Justícia integrés el model de cercles com, per la gestió del risc de delinqüents sexuals a Catalunya. Dir-vos que aquest model s'ha anat implementant de forma gradual i s'espera que es puguin posar en funcionament un nombre mínim d'uns 8 cercles a l'any. Ara explicarem com funciona a Catalunya cercles. Primer de tot, explicar quins són els criteris de selecció perquè un delinqüent sexual pugui participar com a candidat en un cercle. Primer tindríem que hagi fet tractament en el programa d'intervenció en violència sexual i haver-lo superat, que disposi i accepti un pla de prevenció de recaigudes, que hi hagi un reconeixement del delicte almenys parcial i hi hagi motivació pel canvi, que hi hagi unes necessitats personals i socials. Aquí primer pensem en algú que potser no té família o que potser no té una xarxa social, però sí que és veritat que alguns dels membres centrals que han participat han tingut família i vull dir, potser aquesta família no ha sigut prou contenidora o no hi ha hagut aquests valors prosocials que creiem que els cercles sí que li poden transmetre. També que hi hagi voluntarietat, que vulgui participar i explicar, donar informació sobre el delicte i els factors de risc personals, que presenti un risc moderat o alt segons els protocols específics i que es trobi en procés de reintegració, vull dir, interns que estiguin en tercer grau o pròxim a ser un tercer grau. Per una altra banda, també tenim els criteris d'exclusió, que seria presentar si presenten psicopatia moderada o alta, segons la PCL, que hi hagi una negació total del delicte o que hi hagi uns dèficits cognitius que impedeixin seguir aquest programa. Pel que fa al circuit de selecció del candidat, primer de tot tenim com ens arriben aquests casos, no? Doncs poden ser per tres vies, o bé des de la pròpia Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat, com podria ser, per exemple, el cas del Servei de Classificació, que és on els arriben les propostes de primer permís, primera sortida programada, progressions. Doncs a l'hora de valorar aquestes propostes, ells poden detectar si l'intern pot necessitar o podria ser un candidat a cercles.
També es pot arribar per l'equip de tractament. Qui millor que els equips de tractament, que són qui coneixen a l'intern i qui han treballat amb ells els factors de risc i el pla de prevenció de recaigudes. El que fan és enviar-nos una fitxa de derivació a la unitat de medi obert i llavors nosaltres, amb la companya que està a la unitat de programes d'intervenció especialitzada, el que fem és valorar la idoneïtat del candidat. I l'altra via que ens pot arribar és la petició pròpia de l'Inter, que també ens ho pot fer arribar a la direcció general o al propi equip. Una altra acció que també fem és un cribatge a través del CIPCE, traiem un llistat de candidats que potencialment poden ser membres centrals i el que fem és li enviem als centres penitenciaris perquè ells valorin, coneixent el cas, si creuen que podria tindre els criteris per ser un membre central. Per una altra banda, si recordem abans, per ser membre central al cercle, necessita que sigui hi hagi un risc moderat o alt. Llavors això ens ho donen el risc canvi o els protocols més específics com són l'SBR20 o l'estàtic 99, que passem nosaltres també i que ara actualment estem passant l'estàtic 2002. I per últim, també el que fan, que és la selecció, i per valorar la motivació de l'intern, el que fan és dos membres del comitè executiu entrevisten personalment a cada candidat, li expliquen el programa i valoren aquesta motivació. Si finalment hi ha una valoració positiva, el que es fa és, entre el comitè executiu i part de la direcció general, valoren el cas i intenten formar ja el cercle. Val, les accions per trobar candidats que hem anat fent han sigut, per una banda, els professionals. Doncs hem anat als centres a presentar el programa Cercles. Per una altra banda, també hem enviat el que dèiem abans, els llistats de candidats. També s'han fet reunions de treball amb els centres penitenciaris i amb serveis socials perquè coneguin el programa. També s'han fet reunions amb els responsables i de l'equip de tractament específic en violència sexual. I també hem estat present en sessions clíniques que s'han fet amb els equips del centre, en casos concrets, per si després consideraven que aquest podia ser un candidat a membre central. Per una altra banda, també s'han fet presentacions als interns que estan participant en el programa. I aquí, com a novetat, explicar que aquest any s'ha iniciat una sessió dintre del mòdul de prevenció de recaigudes d'una hora i mitja per treballar casos pràctics amb els interns perquè coneguin quin és el programa i puguin veure aquests factors de risc que es poden presentar i si els cercles poden ajudar o puguin trobar aquestes situacions de risc en medi obert. I també una altra acció que hem fet és la presentació de cercles en interns que estan en fase de seguiment. I per últim hem posat aquí altres que han sigut reunions amb altres serveis de la subdirecció general per una mica també centrar el circuit, quin seria el que faríem per derivar els casos. Perfecte. Jo us explicaré ara... Sí, el que té a veure amb la selecció de voluntaris i voluntàries, selecció de coordinadors i coordinadores de cercles i el que seria la gestió de qualitat del projecte. Val? Concretament dir-vos que el procés de captació i selecció de persones voluntàries s'estructura en diverses fases i segueix els criteris de qualitat establerts per Europa. Els professionals que porten a terme aquest procés de selecció han estat específicament formats per professionals de països socis en ares de vetllar per l'adequada aplicació dels estàndards de qualitat. Així doncs, clar, tot el procés a nivell de metodologia, és a dir, tant quant a eines com a contingut, segueix els criteris de qualitat europeus. No em detindré en el que són les competències que demanem a la persona voluntària, les veieu en pantalla, però sí que us explico que a dia d'avui, tot i el volum de persones interessades en participar com a voluntàries en el projecte, és important, estem entorn a unes 79 persones, dir-vos que el repte per nosaltres és poder arribar a un perfil més heterogeni de voluntari i voluntària. Sí? Ens trobem que la major part són persones joves amb estudis universitaris. La TEI més endavant us explicarà una miqueta al respecte. Vale?
Llavors, també dir-vos que la selecció de coordinadors i coordinadores s'estructura igualment en unes fases, segueix els criteris de qualitat europeus i els professionals candidats a ser coordinadors o coordinadores doncs, participen des d'entrevistes individuals fins a una formació grupal selectiva i també doncs, el que són qüestionaris d'autoavaluació. Dir-vos que a més a Catalunya fem el que és l'avaluació per competències gràcies a la col·laboració i el suport del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i per tant es porta a terme un retorn a cada candidat a coordinador o coordinadora on se'ls explica quins serien els punts forts, quins serien els punts a millorar en cas de que n'hi hagi. Tot això s'incorpora en un pla de millora que es revisa al cap d'un any aproximadament. Bé, i el que esteu veient en pantalla és un mapa de processos i guarda relació amb el que és directament la gestió de qualitat del projecte. CERCLES-CAT aposta per implementar un sistema de gestió de la qualitat basat en la normativa ISO 9001-2015 que fomenta la gestió de processos, la interacció entre els mateixos i el seguiment d'indicadors. Partint d'una política i uns objectius estratègics, es defineix el mapa de processos, que és el que veieu en pantalla, i que inclou totes les actuacions que es portaran a terme en el si del projecte i que es concreten en un sistema documental basat en protocols i formularis. De la gestió de la qualitat em sembla important destacar el que seria el procés d'auditoria interna, que és el sistema per comprovar que els requisits de qualitat es desenvolupin, s'implementin i es faci un seguiment eficaç, vale, dels mateixos. Llavors, l'auditoria interna es porta a terme un cop a l'any i ho fan professionals auditors doncs, qualificats. Ara el Manel passarà a explicar-vos en detall el que és la recerca. Explicar-vos una mica el model d'anàlisi que hem fet servir. Bàsicament, l'objecte de treball és els membres centrals. Per tant, tenim el grup constituït de totes aquelles persones que hagin passat per alguns cercles. El que farem és intentar que a finals del 2018 tinguem un número d'aproximadament unes 26 persones. Per poder comparar com són aquestes persones que han seguit el programa Cercles, el que hem fet és establir un grup col·laborador. Li diem grup col·laborador aquell grup de persones que compleixen les condicions de Cercles que se'ls ha proposat, que se'ls hi podria proposar, perdó, a participar en Cercles, però que no hi han participat. I el motiu pel que no han participat no és perquè ells no volguessin, sinó perquè per circumstàncies del lloc en el que viuen, bàsicament és aquest el principal problema, que el lloc en el que viuen és un lloc que no ens permet tenir una estructura de suport de cercles, perquè o viuen en llocs molt allunyats, que no és possible mantenir-ho, o circumstàncies similars. Pensem que aquest grup és molt amb perfils molt semblant al de grup Cercles i que l'únic que el diferenciarà serà la intervenció que s'hagi pogut fer al llarg d'aquest any, any i mig, que dura el programa Cercles i, per tant, les diferències podrien ser atribuïbles en part almenys a allò que en residència i en reserció, allò que doncs, alguna mica proposi el programa. Juntament el grup col·laborador llavors seria el que constituïm com a grup control i el grup Cercles han fet una preavaluació, s'està intervenint i després es fa una postavaluació per mirar, com deia la TEI, aquestes variables de risc dinàmic, com han evolucionat i com ha arribat a canviar. Al final, el que pretenem buscar amb aquest i amb els altres grups és no únicament la taxa de reincidència, que la tindrem, sinó també la taxa de reinserció. És a dir, aquelles variables que hem vist que explicava TEI al començament del tema d'ensenyament, del tema laboral, del tema relacions socials, del tema d'autoestima, etcètera, que hagin pogut controlar com estaven abans de començar o a finalitzar la història i després al cap d'un temps de seguiment. D'acord? A més, tenim tres grups més que hem incorporat a la investigació. El grup rebuig, li hem dit així de manera col·loquial, perquè serien les persones que en el seu estada al centre penitenciari han fet i han seguit el tractament. El que passa és que quan se'ls ha proposat a participar en cercles, no han volgut.
estudiarem, quan definim el perfil, estudiarem una mica més com són aquestes persones. Al costat tenim el que li hem anomenat el grup cantera. Li hem dit així perquè seria el grup del qual pensem que han de sortir tots els candidats a ser, a formar part del grup, el grup Cercles. Serien aquelles persones que han fet el tractament a dintre del centre penitenciari i han funcionat, però pel que sigui, fins ara, ni l'equip de tractament, ni el mateix intern, ni ningú els hi ha proposat. I els tenim allà, doncs, una mica en stand-by. Serien persones que serien absolutament susceptibles de formar part del projecte i, per tant, aquest grup cantera seria la cantera de la que nosaltres volem extreure aquells 200 que nosaltres us dèiem que eren potencials, són aquest grup. I finalment hem agafat un grup que no pertany a la recerca, que li diem el refractari. El grup refractari l'hem inclòs no per estudiar-lo, sinó per tenir-lo allà per veure els perfils i les característiques. Són aquestes persones que han comès delictes sexuals i que des del primer moment que estan a la presó no volen participar en cap programa de tractament, no volen saber res i compliran tota la seva condemna en segon grau, sense sortir pràcticament, i sense sortir, i acabaran la condemna i sortiran. Per què l'hem inclòs? Perquè quan apareixi la situació desgraciada de que hi hagi un nou delicte de violència sexual i els mitjans de comunicació tornin a fer una mica ressò de tota aquesta situació, és amb el que es fixen, és amb aquest grup. I el que nosaltres volem fer pedagogia és a dir que no podrem arribar a tothom o no sabem arribar encara a tothom. Hi ha un sector de gent que ens està costant més, però que si les característiques d'aquesta persona que apareix mediàticament corresponen al grup refractari, el volem identificar per situar senzillament la responsabilitat en allò que podem situar. No arribem a tot arreu, com us explicava abans la Isabel, també hi ha un grup de psicopatia que nosaltres encara no sabem com intervenir i no formaríem part del grup de Cercles. Per tant, aquests serien els cinc grups en els que, si us fixeu, estem parlant de que el 2018 voldrien que hi hagués aproximadament unes 125 persones amb grups de 25-26 en cada un d'aquests grups. A partir del 2018, en l'informe del 2018, farem el que està explicant la Patrícia, donarem ja també un informe de resultats dels processos, de com s'estan fent això, i això se seguirà durant el 2019 i el 2020. Mirant ara les columnes que teniu a baix per calendari, el que hem fet durant el 2016, que va ser el primer any que ens vam embolicar amb aquesta història d'aquesta recerca, va ser una mica fer el disseny i concretar el projecte. Durant el 2017 hem establert el perfil descriptiu que ara us explicaré d'aquests grups i hem començat a agafar les primeres dades. El que volem al 2018 és acabar de recollir tots aquests casos nous i presentar un informe de resultats dels processos, de com han anat aquests processos. El 2019 ens voldrem centrar una mica amb els voluntaris i amb els coordinadors. Voldrem mirar, fer un estudi d'explotació de les competències que tenen aquestes persones i allò que està funcionant millor i el que no està funcionant millor, i podrem començar a donar alguns resultats de reincidència, perquè ja portarem, sobretot en els que hi van acabar ja fa uns anys, ja portarem un prou temps de seguiment com per poder dir portem 4 o 5 anys i aquestes persones han entrat o han entrat i estan en aquesta situació. I finalment pensem que el 2020 estarem en condicions de donar-vos resultats de reinserció, a més dels de reincidència, que llavors pràcticament podrem donar a menys de 3 o 4 anys xifres, ja diguem, una mica més serioses, encara que siguin petites, d'aquest número de persones. D'acord? Això seria una mica el model en el qual estem treballant, i ara us passo a explicar molt ràpidament els perfils de delinqüents sexuals del risc que estem trobant. Us posem amb tres colors els tres grups que comparem, perquè no ens han sortit diferències significatives. Què són? El grup Cercles, el grup col·laborador i el grup rebuig. El grup Cercles seria el que està en blau, aquest color més groc el col·laborador, i aquest ataronjat el de rebuig. Les columnes us estan marcant algunes de les variables amb les que ens hem anat a fixar. I el número que trobeu a dintre seria el percentatge de persones que estan implicades amb aquella variable de la qual estem analitzant. Si us fixeu en el que seria la nacionalitat, veieu pràcticament que els tres grups coincideixen. Si no hi ha un arterisc, vol dir que no hi ha significació. Ja us dic d'entrada que amb aquests tres grups no n'hi ha cap que hi hagi diferències. Per nacionalitat podeu veure que pràcticament tots són espanyols, nacionals.
L'edat del delicte que van cometre sexual es situa entre un rang dels 28 als 33 anys. Problemes d'ocupació en tenen aproximadament tots una quarta part. Problemes d'ocupació es refereix a dificultats d'inserció laboral, en què han buscat feina però que no s'acaben de posar les piles, que troben qualsevol excusa per deixar-ho. Bé, de fet, que no són unes persones molt, molt emprenedores en aquest aspecte. Però no és una problemàtica molt elevada si tinguéssim en compte tot el que ens trobem a dintre de presó. És una quarta part. Diguem, altres perfils són molt més complicats i ens donen percentatges més alts, com després veureu. Manca de recursos econòmics. També, com podeu veure, el percentatge de persones que tenen aquest problema és baix. És baix. Estem entre un 18 i un 14. Vol dir que no tenen un problema de falta de diners, de recursos, per portar una vida en llibertat de manera complicada. És a dir, podrien solucionar-ho si els poséssim en llibertat en aquest aspecte. Manca de suport social i familiar, com podeu veure, tampoc és un percentatge gaire elevat. I tenim un grup bastant compacte i coherent, en el sentit de que són persones que més o menys tenen algun familiar, algun grup de la xarxa que doncs els hi poden arribar a donar suport. Són persones d'aquests tres grups que no tenen antecedents penals, són primaris, és a dir, el delicte pel qual estan començant, com podeu veure, els percentatges són baixos, i en canvi, fixeu-vos, la mitjana, és la mitjana d'anys de condemna. Estem parlant els del grup cercles de 17 anys de condemna, compleixen 17 anys de condemna de mitjana, 11 els del grup col·laborador i 19 els de rebuig. Quedeu-vos en aquesta data dels 19 anys del grup de rebuig. En quant al tipus de delicte que han comès de caire sexual, com podeu veure, pràcticament no hi ha diferències en quant és agressió sexual en els tres grups. Com és la seva vida penitenciària dintre del centre? Doncs ens trobem que la majoria gaudeixen de permisos ordinaris, és a dir, aquestes persones ja han començat a sortir els caps de setmana de permís, amb un percentatge molt semblant als tres grups, i amb un percentatge bastant important. Expedients greus n'hi ha, però no és allò el més problemàtic en aquests grups, després veureu que amb els altres sí que ho són. Fixeu-vos en la llibertat definitiva. La llibertat definitiva aquí és com arriben a la llibertat definitiva. Des de tercer grau o des de llibertat condicional, tant el grup cercles com el grup col·laborador, dos de cada tres arriben a la llibertat definitiva des de tercer grau o des de llibertat condicional. És a dir, s'ha complert aquest principi que abans explicava l'Isabel, de que se'ls ha fet la proposta, haurien d'agafar aquesta situació, això tirava endavant, i aquestes persones han acabat la condemna d'aquesta manera. Alguns han acabat i han continuat cercles quan ja estan en llibertat definitiva. En fi, s'ha produït aquesta situació, però dos de cada tres. Fixeu-vos el grup de rebuig, que ja aquí ja se'ns queda enrere. Només un de cada dos sortirà des de tercer grau o llibertat condicional. Tot i que no en surti una diferència significativa encara, perquè el grup és petit, pensem que quan tinguem més nombre, aquestes ens marcaran la diferència. Són persones que, com que han rebutjat participar, el que sol passar és que acaben la seva condemna en llibertat definitiva. Recordeu que us deia que tenien 19 anys de condemna mitjana? Se'ls està proposant, amb 17 anys, participar en cercles. El senyor, com ara veureu amb els aprofitaments, aquí ho veieu, han fet el programa i l'han fet amb aprofitament, però no accepten els cercles. I es passen dos anys més de condemna a dintre de la presó per no tenir que tornar a explicar a persones noves el seu delicte i tornar a parlar d'aquest tema. Els hi és tan penós aquesta situació que s'estima més passar dos anys més de condemna i acabar de complir aquesta situació que tornar a anar. El grup rebuig ens provoca una situació de dir, ens hem de fixar una mica més. Fixeu-vos en la resposta limitada al tractament. Què volem dir la resposta limitada al tractament? És una variable del risc canvi que el que mesura és una mica les competències que tenen que tenir aquestes persones per funcionar en la vida quotidiana amb normalitat. És a dir, tu per tenir una relació social sana, el que has de tenir és una sèrie de competències.
Els professionals han detectat que aquestes competències, no, tot i que hagin fet el curs amb aprofitament, no les tenen ben desenvolupades o no saben o no volen demanar ajuda. I això és el que fa que, com podeu veure amb el grup de rebuig, aquest grup se'ns està disparant amb una resposta limitada al tractament que hi ha un grup numerós en el que això continua sent la seva assignatura pendent. Finalment, el que seria el risc canvi. Pronòstic de risc canvi de cometre una nova violència dintre del centre penitenciari, com podeu veure, és un percentatge molt reduït, 18-38-0, o de predicció de reincidència violenta, fixeu-vos, 18-0-14. Són percentatges molt baixos, recordeu que si no hi ha arteris vol dir que no hi ha significació. Esperem que aquests números que veieu aquí, 11, 8 i 7, que eren els números que teníem al setembre quan vam tancar el treball de camp, l'any que ve puguem dir-ho meu ja més gruixuda quan tinguem el conjunt de persones que hi han de formar part en principi inicialment de tot el procés. Anem als altres dos grups. Us hem mantingut aquí en blau els cercles perquè el pugueu comparar. Però aquí tenim el grup cantera i tenim el grup refractari. Fixeu-vos com aquí ja comencem a trobar força arteriscos. I què estem veient aquí? Doncs que el grup cantera ja és un grup que sí que tenen a la mateixa edat, 29 anys, però ja la meitat de les persones tenen problemes d'ocupació. Més de la meitat de les persones ja tenen problemes de manca de recursos econòmics. No tenen problemes de suport social, però sí que la meitat ja tenen antecedents penals. I fixeu-vos en la mitjana d'edat de condemna, 9 anys, molt inferior als grups anteriors. Per tant, si vosaltres agafeu aquesta persona que comés un delicte de naturalesa sexual amb 29 anys i li sumeu els 9, és una persona que en sortirà en 38 anys. Potencialment una edat molt complicada d'haver una reincidència si no fem una intervenció molt acurada. Cantera. Aquí tenim molta feina a fer per poder treballar amb aquest grup i intentar solucionar aquestes situacions. El refractari, no insisteixo molt, però ja veieu que totes les característiques són molt pitjors. On es veu més clarament aquestes condicions del refractari molt més dolentes? En el tractament penitenciari. Com veieu, pràcticament cap ha volgut fer tractament dintre de la presó. Aquí hi ha una xifra de 2 d'aprofitament i un d'aprofitament sobre un nivell sobre 22 persones. I com podeu veure, pràcticament tots han sortit o sortiran, no, han sortit tots en llibertat definitiva des de la finalització de la seva condemna quan han acabat, des del segon grau. Fixeu-vos també en les taxes de predicció de reincidència que ens dona el risc canvi. Són altíssimes en aquests dos grups. Per tant, s'ha de fer una intervenció, sobretot amb el cantera, molt forta per poder capturar aquestes persones, per poder reduir aquesta situació, per poder fer aquesta intervenció. D'acord? Aquest seria una mica el perfil que us estem dibuixant, que és un perfil encara, diríem, molt al llapis de graffiti. Vull dir, aquí s'ha de perfilar moltes coses perquè els números eren molt petits quan van poder tancar aquesta situació. Estem tranquils perquè pensem que arribarem al número que ens havíem proposat, perquè si això que deia la Marta al començament, la investigació i l'acció complementen, és a dir, la intervenció fa que es generi dinàmiques en les que la gent tingui ganes i faci propostes. Els equips de tractament, des del servei central, diuen no és que no cal que els poseu en un llacet, no cal que estiguin tan perfectament treballats que ja quasi, diguem, podem donar-los el diploma, no. Necessitem persones que compleixin una sèrie de requisits però que se'ls pugui treballar des del mitjà comunitari tenint en compte que és aquest el nivell de risc en el qual ha de treballar. El que veieu aquí en verd, el grup Diana, aquell que us dèiem, és el grup verd. D'acord? I passem a explicar-vos ara una mica les característiques del que seria els cercles i diferències dels grups que us explicarà Tei. Bé, abans d'explicar això, el que us volia comentar és que per donar cobertura als resultats als que hem arribat en aquesta primera fase i cobertura també a la resta de fases de la recerca, ens hem nodrit bàsicament de 5 fonts de dades. Sí. Bé. En primer lloc, per l'estudi i la comparació dels 5 grups de delinqüents sexuals, hem recollit tota aquella informació que està allotjada al Sistema d'Informació Penitenciari Català, sobretot les variables personals, socials, penals i penitenciàries. Així mateix recollirem
la taxa de reincidència penitenciària, també allotjada al CIPCE, però en aquest cas no només ens interessa veure si han reingressat a presó per la comissió d'un nou delicte, sinó quant temps han trigat en cometre aquest delicte, quin tipus de delicte han comès, quina és la gravetat d'aquest delicte, entre altres variables. A més d'això, si ens centrem en els membres centrals, volem valorar no només la taxa de reincidència, sinó el seu grau de reinserció social. Per això tenim una sèrie d'indicadors, alguns que ja existeixen i altres que hem creat. Els que hem creat procedeixen en aquest sentit d'un protocol que hem dissenyat específicament per l'avaluació dels membres centrals, que està configurat per diverses proves, que constitueixen indicadors de reinserció social. A més, inclourem tota la informació que es pugui recollir de la valoració del risc dinàmic del membre central, els ítems i les puntuacions totals. I, finalment, també volem recollir informació en relació a tot allò que té a veure amb els indicadors de qualitat per tal de garantir que està funcionant correctament el procés de cercles i que s'estan complint aquests estàndards de qualitat. Centrant-nos ja en els cercles posats en marxa, us explicarem tots aquells que s'han posat en marxa des del 2013, quan van començar els cercles pilot, fins a finals de 2017. Ho dic perquè abans s'han donat a la presentació s'han donat dades actualitzades, que actualment hi ha 17 cercles en funcionament, però nosaltres vam tancar l'estudi abans i potser aquestes dades no són concordants. Bé, des de l'inici del projecte pilot fins a final del 2017 s'han posat en marxa 14 cercles. Dels 14 cercles, 8 han finalitzat i 6 continuen en funcionament en l'actualitat. D'aquests 8 cercles finalitzats, la meitat, 4 d'ells, van tancar de manera planificada i dins el temps establert. De la resta, es va motivar el seu tancament o bé per involució del membre central i motivat per una regressió de grau motivada per la involució o bé perquè el membre central no havia complit la normativa del cercle. També dir-vos que la meitat dels membres centrals que van començar o van iniciar cercles provenien de segon grau, un 42% de tercer grau i només un cas va iniciar el cercle ja en llibertat definitiva. La durada del cercle, la durada promitjana del cercle és de 500 dies, és a dir, un any, 1,3 anys més o menys. Si ens centrem només en aquells cercles que van finalitzar de manera planificada, sense incidències, aquesta durada es perllonga una mica més en el temps, arribant fins als 700 dies, és a dir, quasi 2 anys. La majoria dels membres centrals van ser derivats del centre penitenciari Quatre Camins i l'antic Centre Obert 1 de Barcelona, així com del centre penitenciari de Brians 2, menys aquell que ja havia començat en llibertat definitiva que no va ser derivat de cap centre. En relació a les reincidències, el risc de reincidència abans d'iniciar el cercle, quan aquesta s'avalua amb el risc canvi, s'observa que més o menys el 43% presentava un risc de reincidència violenta moderat i el 14% un risc de reincidència alt. En relació a la violència sexual futura, mesurada amb les eines específiques que ha explicat l'Isabel, és a dir, o SBR20 o Estàtic 99, com podeu veure, entre el 64 i el 85% presentava un risc moderat de comissió de nous delictes de naturalesa sexual i entre el 7 i el 21% un risc alt de reincidència sexual. Si ens centrem en els voluntaris, podeu veure aquí que la majoria, pràcticament la majoria, on 3/4 parts, són dones amb una edat mitjana de tots els voluntaris de 35 anys. La majoria, com podeu veure aquí, són solters i estan actualment treballant. La majoria també és de nacionalitat espanyola i provenen de l'àrea o tenen formació acadèmica, sobretot estudis universitaris, que provenen de l'àrea de les ciències socials i les ciències jurídiques, entre d'altres. Més de la meitat ja comptaven amb experiència prèvia en voluntariat d'altre tipus, però el 34% d'aquests voluntaris, aquesta participació en cercles era la primera experiència com a voluntaris. Si ens centrem en el voluntariat propi de cercles, veiem com el 42% dels voluntaris es troba actualment participant en un cercle actiu. El 23% va participar en el passat en un cercle i es troba disponible per començar o iniciar un altre cercle. Un 16% està assignat a un cercle i està esperant l'inici del seu funcionament.
L'altre 16% està donat de baixa del programa Cercles. Tot i així, d'aquest 16% tenim un 11% que ja havia participat prèviament en un cercle. I tenim una xifra mínima de voluntaris que estan pendents de revalidar mitjançant les formacions continuades. Tot i que és veritat que hi ha moltes raons per participar en cercles, trobem sobretot tres raons principals. La primera és que volen acompanyar i donar suport en el procés de reinserció d'aquestes persones, o bé mostren un interès concret per l'àmbit penitenciari, o bé buscant que no hi hagi més víctimes, és a dir, la prevenció de la reincidència. El que us explicarem són les conclusions a les que hem arribat en aquesta primera fase de l'estudi i les propostes derivades d'aquestes conclusions. Ja acabem, eh? Ja poquet. La primera. Les primeres tres que us donarem van relacionades amb el perfil dels delinqüents sexuals del risc. El grup Cercles, grup col·laborador i grup rebuig són grups comparables. Per tant, en principi, les diferències que trobem en el futur podria, sobre reincidència o sobre reinserció, les podríem atribuir parcialment a l'efecte del programa Cercles. Què és el que ens proposarem d'aquí a finals del 2018? Com us hem dit ja reiteradament, arribar al número de 25-26 casos que en cada un dels tres grups que ens permeti tenir una mostra consolidada que després puguem treure amb la boca grossa aquestes conclusions que us estem plantejant ara. Segona conclusió, el grup rebuig. El que volem al grup rebuig és estudiar-lo més en profunditat. La proposta és a dir, aquí està passant alguna cosa i el que estem trobant a l'agenda de tractament és això que us hem explicat fa una estona, que no volen, perquè no volen tornar a parlar del delicte. Si no volen tornar a parlar del delicte, vol dir que hi ha alguna cosa que no estem sabent de treballar perquè passa alguna cosa. Volem saber què és el que està passant, perquè és un grup que potencialment, si resulta que té les mateixes característiques que el grup cercle, el grup col·laborador, doncs potencialment seria interessant tenir-lo aquí per intentar evitar bàsicament el que dèiem abans, la reincidència. Tercera conclusió. Isabel. Val. La tercera conclusió el que ens diu és que segons els resultats obtinguts, el grup cantera són els que potencialment compleixen els requisits per convertir-se en candidats a membre central. Aquí la proposta és detectar quan abans millor els casos, treballar des d'un primer moment la motivació al canvi amb ells i oferir el programa CercleScat quan sigui possible per condicions legals i de tractament. I la conclusió número 4... Perdó, la conclusió número 4 vindria relacionada amb els processos. Seria les dificultats, parlaria de les dificultats inicials que ens hem trobat per captar membres centrals, que potser sí que vindrien una mica relacionades, no tant perquè no existeixen aquests interns que podrien ser membres centrals, sinó perquè potser no s'han pogut detectar o derivar i hem arribat massa tard per poder que formessin un cercle. Llavors, gràcies a aquesta investigació i als estàndards de qualitat i a les accions que s'han fet des de la Direcció General, hem pogut solventar aquestes dificultats. Llavors, com a proposta, intensificar la proposta de CercleScat com una proposta més del tractament pels delinqüents sexuals, que és el que estem fent, i oferir CercleScat a altres territoris fora de Barcelona. Comentar que nosaltres ja hem iniciat unes sessions amb el centre de Ponent, a Lleida, i ara aquest any farem també presentarem el programa al centre de Tarragona i a Girona. En quant a la conclusió 5, ja podem dir que disposem d'uns protocols ben definits que guien i orienten el projecte i que garanteixen el seu correcte funcionament, i com a proposta de cara al 2018 ens plantegem, òbviament, registrar sistemàticament aquests indicadors de qualitat i poder configurar un informe per presentar els resultats que aquests indicadors ens donguin. I ara tu, Tei. Gràcies. Que donat que no teníem disposat de cap recerca sobre cercles a Catalunya, el que ens hem presentat avui és una presentació descriptiva dels cercles que s'ha posat en marxa, les característiques i diferències d'aquests perfils. Doncs bé, arrel d'això creiem que és necessari continuar enregistrant de manera sistemàtica totes aquelles variables que tenen a veure amb la metodologia i els processos del programa, així com la taxa de reincidència dels casos que ja es trobin en llibertat i que portin almenys un any en la comunitat. També creiem que és important introduir altres indicadors
relacionats amb la reinserció social de cara a avaluar els membres centrals per tal de superar aquesta limitació que ens hem trobat en estudis internacionals de prendre només la variable reincidència com un únic indicador estrella de l'eficàcia del programa. Per tant, aquí el que farem és incloure tota la informació que hem tingut pre-post de l'avaluació dels membres centrals amb els protocols específics i les puntuacions dels ítems i de la puntuació total del risc dinàmic. A més d'això, creiem que és important, a més, continuar recollint aquests estudis a nivell internacional sobre l'eficàcia del programa i altres innovacions, com s'ha dit abans, en relació a la intervenció i la prevenció de la reincidència sexual en aquestes persones que presenten un risc alt. A més, és important, sobretot, mantenir un grup de recerca permanent que col·labori amb altres grups d'investigació que ja existeixen a Europa per tal de compartir i fer comú tota aquesta recerca, i per això serà necessari primer seleccionar, després definir noves variables comuns, per tal d'establir aquest llenguatge compartit, poder comparar els resultats i sobretot generalitzar-ho, el que podem trobar nosaltres també amb la resta del món. I ja finalment, fora de l'àmbit concret de l'avaluació dels propòsits objectius de la recerca, es constata com una proposta rellevant per la bona marxa del projecte la necessitat de donar-li la màxima difusió possible entre els operadors, com que diem nosaltres, involucrats. És a dir, els grups d'influència que poden tenir certa incidència en l'èxit o el fracàs del projecte, com poden ser associacions de víctimes, policia, jutges de vigilància penitenciària, fiscals, etc. En aquest sentit, elaborarem durant aquest any un llistat d'aquests grups d'operadors i farem propostes, articularem estratègies d'aproximació per presentar aquests resultats, faré propostes de canvis, de millora i d'implicació en funció d'aquest grau o capacitat d'influència o responsabilitat. Així, a l'informe del 2018, a finals d'aquest any, presentarem tot l'inventari d'actuacions que hem fet per donar cobertura a aquesta proposta. Fins aquí la nostra presentació, i abans de passar al torn de preguntes, sí que us deixem aquí una sèrie d'enllaços que tenen a veure amb diferents aspectes del programa Cercles, com per exemple com ser voluntari de Cercles, alguns articles i recerques sobre el programa i altre material audiovisual. Volíem posar un vídeo aquí sobre Cercles, el sortir un membre central parlant, voluntaris, però per motius, problemes tècnics no l'hem pogut posar. Aquí teniu l'enllaç, no cal que apunteu res perquè d'aquí a 3 dies tindreu disponible la presentació i tots els links, i podreu veure aquest vídeo que volíem posar avui. Gràcies. Moltes gràcies.